We Can Play. Dones que han canviat el món. Al llarg de la història, grans dones han lluitat i han sobresortit desafiant la corrent. Dones que ens mostren la direcció d'un camí per seguir. Científiques, exploradores, faraones, espies, inventores, actrius, esportistes, artistes. Amb aquest joc volem contribuir d'una forma divertida a que el seu exemple sigui present, que les noves generacions mirin ben alt i que totes ens puguem sentir respectades. Prenent com a inspiració el mític cartell de We Can Do It, hem creat la portada i el nom We Can Play. Sent una cartes amb breus relats de fites de dones que han canviat el món. 3 d'aquestes funcionen com a comodí i representen a totes les dones que de forma anònima també han canviat el món. L'objectiu del joc és formar una línia cronològica. Podràs optar per prendre riscos i anar més ràpid, però també podràs perdre les cartes. Guanyarà qui abans aconsegueixi formar una línia cronològica de 7 cartes. We Can Play. Dones que han canviat el món.